Aprovats els pressupostos del 2019 del Consell Comarcal del Baix Ebre. En el darrer ple del Consell, el PDeCAT, Esquerra Republicana i Partit Popular han donat suport a un pressupost de més de 17 milions d'euros, que ha crescut un 5% més en relació a 2018. Socialistes i Entesa no han donat suport. Creiem que, en aquest cas, la Generalitat de Catalunya i la resta d'administracions superiors haurien de fer un esforç més important perquè hi hagués realment una discriminació positiva per a comarques com la nostra. La partida de xintes més grossa podríem dir que és la partida d'inversions. Les inversions han creixut un 60,74% respecte a l'any passat i això ve donat d'aquesta inversió de 500 mil i pico d'euros que fem al tram de la Via Verda. La partida pressupostària més important és la reconversió de 7,2 quilòmetres de l'antic carrilet de Tortosa a la Cava en Via Verda. El projecte és de més de 500 mil euros i el 50% es preveu que es financiarà amb una subvenció del Departament d'Empresa de la Generalitat. El Consell Comarcal destinarà una partida de més d'un milió d'euros per al foment de l'ocupació i més de 4 milions per a la gestió i tractament de residus. Un pressupost equilibrat, molt realista en el que és la previsió d'ingressos i sobretot també tenim molt clar en aquest pressupost quines són les prioritats i aquestes prioritats se centren molt dintre del que és l'àmbit social i també en el foment de l'ocupació. La corporació també ha aprovat les bases reguladores d'ajuts d'urgència social i una moció del grup comarcal Entesa que demana garantir la supervivència dels parcs de bombers a les Terres de l'Ebre.